molt difícil no emocionar-se escoltant la història de la teva família. L'avi em parla de la Quimeta, de la iaia Quimeta, amb llàgrimes als ulls sempre. I sempre es queixa que s'ha morir massa bé. És evident que el de Cala Viuda no es va complir. Ara ja fa 8 anys que la Quimeta, el seu amor de tota la vida, la persona que li va dir que l'esperaria si tornava, la que el va fer quedar per sempre en Llastrell, el va deixar d'amo de Cala Viuda. L'avi em parla dels meus besavis, els que vaig tenir la gran sort de conèixer durant 13 anys, i em va venir molta enyorança. Sempre me'n recordo del padrí Eduardo, assegut a la butaca del menjador de casa seva, de Cala Viuda, explicant-nos als meus cosins... Anem a explicar un secret. L'Eduardo em passa links, en aquest cas del YouTube, i és d'on traiem el so. Després el posem a la ràdio per poder escenificar una mica tot el que expliquem. I estava veient aquesta escena i ho fa tan meravellosament bé que em vaig emocionar. Escolta. Escolteu-nos amb paciència, amb molta paciència, i segur que descobrireu coses que no sabíeu i us emocionareu recordant amb ells la vostra història. Està parlant dels avis. És que és tan brutal com ho fa aquesta noia. És meravellós. Em vaig emocionar directament. Mira, jo havia vist l'obra i buscant aquest tall em vaig tornar a emocionar. És una obra que és una petita meravella que es diu Les històries de l'avi Josep i que recupera el Teatre Aquitània des d'aquest dijous i fins al dia 18 de juny. És una d'aquelles obres petites però delicioses que val la pena descobrir. És un recull de 3 contes creats per Mateu Piramiquel i Marc Puig que formen We Color Music, una parella d'ullastrell especialitzada en musicals i autora de títols plens de sensibilitat com El familiar, Bruna el musical, que jo potser és el millor musical familiar que he vist, o Alan, que es podrà veure a l'octubre al Condal. D'on surt això? Doncs mira, d'un podcast. Perquè això va néixer com un podcast radiofònic homònim que s'inspira en les converses de Marc Puig amb el seu avi i que es poden escoltar a Spotify i a YouTube. Els seus artífecs han agafat 3 de les 15 històries que han escrit per convertir-les en petites peces teatrals de gran emotivitat. La mare és la protagonista i està acompanyada per Joan Suárez, que el Joan Suárez també està aquests dies a l'Aquitània fent el poliamor, és així, i el piano per Pere Miquel. Abans de començar, Marc Puig fa una petita introducció en què ens sedueix des del primer moment amb la seva espontaneïtat, frescor i simpatia i ens explica l'origen d'aquests contes i ironitza sobre la situació actual. El primer és un monòleg molt divertit en el que assegura que per ella el dia només té 11 hores i passa a demostrar-ho. Parla a una velocitat de vertigen, critica la banalitat i falsedat dels influencers i se'n riu de moltes situacions quotidianes. El segon, Saez explica la fascinació que va sentir des del primer moment per una jove cantautora i sona i decideix seguir-la a la gira. És una reflexió sobre la gran quantitat de bogeries que es poden arribar a fer per amor i aquí és on interpreta aquesta cançó tan maca, Do Not Wait for Anything, que és una preciositat on la cantant afegeix llum amb la dolçor de la seva veu. I per acabar coneixerem la vida de l'avi Josep, de 87 anys, que ens explica els records de quan era un nen, les seves aventures, les penúries de la guerra, i escenifica amb una cançó el viatge definitiu a Catalunya per establir-se a Ullastrell. És el capítol més emotiu, el més nostàlgic, el que rendeix tribut a la gent gran, amb respecte, tendresa i admiració. No us el perdeu, aquest és un muntatge que és una petita joia d'aquelles que es troben molt de tant en tant. Qui vulgui riure, plorar, emocionar-se, sentir al capdavall, no se'l pot perdre. Les històries de l'avi Josep. Podem saludar, per nosaltres és un veritable plaer, a la coautora i protagonista, és la Marc Puig. Marc, molt bon dia. Hola, molt bon dia. Gràcies per estar amb nosaltres un diumenge al matí i em permetràs que de forma personal et doni l'enhorabona. No, gràcies a vosaltres, de veritat. M'he emocionat jo ara escoltant-vos, imagina't. Escolta, com se us va ocórrer fer el salt d'un podcast a portar-ho als escenaris? Doncs és que després del confinament, no? O sigui, tot aquest podcast va sortir durant el confinament. I vam creure que de la mateixa manera que nosaltres començàvem a sortir, no, d'aquest confinament, també doncs, mereixia que aquest podcast que havíem creat des de la intimitat de casa nostra que pogués sortir, no? I també doncs, al veure la rebuda que estava tenint a través d'aquest podcast, creiem que era important doncs, també poder-ho provar i poder-ho portar als escenaris. Tant a Bruna com a aquest espectacle feu un homenatge als avis.
Per què penseu que és tan necessari? Ai, és que els avis són únics. I les àvies, els avis i les àvies. I per mi, jo sempre he tingut molt bona relació amb ells i per mi sempre han sigut unes persones molt especials. I tot va vindre, doncs, això, no?, d'escoltar un dia la història de l'avi Josep i pensar, uau, aquesta història és fascinant i potser no ens les escoltem prou. I un dia aquestes històries, si ningú les escolta, si ningú les recorda, si no les enregistrem, si no fem vídeos o no ho sé, o els apuntem, aquestes històries les perdrem, perquè, clar, la memòria la tenim, però no és eterna, no? I bueno, neix una mica des d'aquí, de la inquietud meva, doncs, de poder fer un homenatge a ells, als meus avis en concret, i als del Mateu, per poder, doncs, això, agrair-los, no?, tota la seva feina. Escolta, l'avi Josep l'ha vist, l'espectacle? Sí, l'avi Josep el va veure en directe, sí. El va veure quan vam estrenar. Bueno, ell anava escoltant els podcasts, la meva mare li anava posant en el confinament, però no ho acabava d'entendre. No era com conscient que realment allò ho estava escoltant molta gent, no? I després sí que l'espectacle en directe el va poder veure molts cops. Pobre sempre s'emocionava moltíssim i de fet ho explico a l'espectacle, que sempre quan acabava deia: tot el que diu la nena és veritat, no diu cap mentida. Que bo. Escolta, al públic se li escapen les llàgrimes de l'emoció. Com t'aguantes tu, aquests moments? Uf! Mira... Estàs pessigant o sí. Què fas? Ostres, al principi de fer l'espectacle em va costar molt, després vaig com ja agafar la rutina, perquè la veritat és que hem fet moltes funcions i doncs ja vaig agafar una mica la rutina de fer-ho i no emocionar-me tant. I ara, al novembre, just aquest novembre passat, es va morir l'avi, i després d'aquest novembre em costa, moltíssim. Ui. Cada espectacle, quan he d'arribar al moment d'explicar la seva història, és com, uau. I sobretot si veig que el públic, com que tenim una relació entre el públic i jo molt, molt propera, diguem-ne, si veig que, a més, doncs, estan emocionant amb mi, que els hi puc fer recordar la seva família, els seus avis, la seva història, i que els puc, doncs, tocar una mica aquesta part, encara em costa més. La veritat és que és del més dur que he fet mai. Jo el que recomanaré a la gent és que quan vegin darrere d'una obra que hi ha la companyia We Color Music, que no s'ho perdin, perquè jo tot el que he vist és una meravella. A l'octubre estan al Condal amb Alan, que jo vaig tenir l'ocasió de veure la preestrena i és una preciositat que us emocionarà també molt. Bruna, el musical, és probablement el millor espectacle musical familiar, i a sobre ara resulta que hi ha una convocatòria, no sé si coneixeu, una convocatòria que es diu Ring, que han reunit doncs, per patrocinar uns musicals que vindran properament. I un dels 8 musicals és un vostre, precisament, no? Mariona. Sí. Mireia. Mireia, perdona. Mireia, sí. És a dir, que és un nou projecte que ja tenim ganes de veure'l, encara que estigui com un nadó, no?, que està per muntar-se. Sí. Moltes felicitats, Mar, per tot el que feu, i recordem a la gent que les històries de l'avi Josep es troben al Teatre Aquitània fins al dia 18 de juny. Són pocs dies, però és una obra que jo recomano que vagin avis amb nens. Sí, exacte. Sí, jo també ho recomano molt. Avis, nens, una mica intergeneracional, no?, que puguem compartir-ho entre tots, sí. Mar Puig, moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies a Pato ben vosaltres. fort. Adéu-siau. Merci, adéu.